Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. L'Ajuntament d'Olot ha començat a regular la pressió de l'aigua com una mesura més per fer front a la sequera. El consistori, però, pretén que la mesura afecti el mínim possible el dia a dia dels ciutadans i per això l'està aplicant en horari nocturn. La mesura s'ha pres en el marc de la greu sequera que viu el país i la comarca, la qual es troba en fase d'excepcionalitat. L'alcalde d'Olot reconeix, però, que tot i la bona situació en què es troba la ciutat en comparació a altres territoris, no es pot abaixar la guàrdia. I avui també parlarem d'incendis. Els bombers han fet més de 1.100 serveis durant el 2023 a la Garrotxa. Aquesta dada suposa un increment respecte al 2022, on no es va arribar al miler de sortides. I també farem un balanç de com està anant de moment la setmana de la donació de sang. Més d'un centenar de persones ja han donat sang aquests dies i, segons l'associació, aquesta vegada està costant més. I en esports, la Unió Esportiva Olot es posarà a prova contra la Pobla de Mafumet. Els tarragonins van golejar l'Hospitalet fa dues setmanes i aquest diumenge visiten l'estadi municipal. Segons el tècnic Pedro Dolera, la Pobla és l'equip amb més forma de la Lliga. Reduir la pressió d'aigua durant algunes hores del dia i reparar canonades diàriament són algunes de les mesures de l'Ajuntament d'Olot per intentar reduir el consum d'aigua. L'alcalde, Pep Berga, explica que estan per sota els 230 litres per persona i dia marcats per l'ACA en situació d'excepcionalitat i afirma que la capital està lluny d'estar a la fase d'emergència. Aquest dijous, prop de 200 municipis de tot Catalunya han entrat en una nova fase d'emergència per la sequera. De moment, Olot segueix en situació d'excepcionalitat, ja que estan per sota dels 230 litres per persona i dia que marca l'Agència Catalana de l'Aigua. Actualment, les dades marquen que el consum d'aigua a la ciutat és de 205 litres per persona i dia. Tot i això, l'Ajuntament està executant actuacions diàries, com disminuir la pressió en algunes hores del dia o dur a terme reparacions diàries en punts on s'han detectat pèrdues d'aigua importants. Comentaven aquesta setmana els responsables d'aquestes obres doncs, que estem a l'entorn d'un 36% d'un aprofitament real de la xarxa, la dada que és recomanable, la que s'aspira a una ciutat per dir que té la xarxa en bones condicions és un 30%, per tant ja no estem tan lluny, amb això anem avançant i anem treballant progressivament. També hi haurà accions de sensibilització que arribaran amb el proper rebut de l'aigua, de coses que es poden fer, que pot fer cadascú individualment. Segons Berga, a Olot, l'aigua es troba entre 7 i 8 metres de profunditat i per passar la fase d'emergència caldria baixar fins als 15 metres, molt lluny dels números actuals. A més, durant el mes de febrer, l'Ajuntament vol aplicar una ordenança per poder sancionar a totes aquelles persones que no facin un bon ús de l'aigua. Com hem pogut veure durant les últimes setmanes, l'ACA ha sancionat alguns municipis de la Garrotxa per superar els límits de consum. Berga no s'ha volgut posar a favor de cap de les dues parts, tot i que afirma que s'haurien de trobar maneres més efectives per mesurar l'estalvi de l'aigua. Vull fer una valoració ni positiva ni negativa. Penso que l'Agència Catalana de l'Aigua en aquest moment té un problema molt greu sobre la taula i que suposo que l'afronta tan bé com sap o com pot, no? El fet d'acabar limitant les situacions d'excepcionalitat d'emergència amb un nombre de litres per habitant dia que es poden consumir, evidentment, si no introdueixes molts altres factors, és molt difícil de controlar. Et pots trobar en un municipi molt petit en nombre d'habitants, però que en canvi tingui molta indústria que demanda aigua i d'alguna manera s'haurien de trobar maneres més efectives de realment calibrar o mesurar doncs, quins municipis s'estan doncs, esforçant en l'estalvi d'aigua i quins no. A més, la Junta de Govern Local ha aprovat realitzar una inversió de 200.000 euros per a la recuperació, rehabilitació, adequació i execució dels quatre pous del Parc Nou, que ara mateix són els únics que capten tota l'aigua de la ciutat. I aquest dilluns entra en vigor la restricció de patinets i bicicletes al centre d'Olot. Les sancions seran de 80 euros en cas d'incomplir la normativa. Pel que fa a les hores, on sí està permès la circulació de vehicles de mobilitat personal i bicicletes, serà de 6 a 2 quarts de 2 del migdia, de dilluns a divendres. Durant els caps de setmana, els dissabtes, l'horari serà de 6 a 11 del matí i els diumenges de 8 a 2. La Policia Municipal d'Olot ha fet una campanya informativa, com veieu en imatges, durant aquest mes de gener pels carrers cèntrics de la ciutat. I els bombers han fet més de 1.100 serveis durant el 2023 a la Garrotxa. Aquesta dada suposa un increment respecte al 2022, on no es va arribar al miler de sortides. A més, també destaquen que hi ha hagut un augment en pobresa energètica i problemes socials. Des de l'any de la pandèmia, els bombers han notat un augment dels serveis any rere any. Aquest 2023 s'ha tancat amb més de 1.100 sortides, gairebé 200 més que el curs anterior.
Des del Parc de Bombers d'Olot afirmen que s'han fet més serveis en temes de mobilitat com són els accidents de trànsit, sortides al medi natural, incendis urbans i assistències tècniques, que són obertures d'habitatges. El cap del Parc de Bombers d'Olot, Josep Ferrés, recomana tenir-ho tot ben revisat, sobretot a l'època de l'hivern, i pel que fa a mesures de conducció, complim els límits de velocitat. A més, insisteix a seguir trucant al 112 davant qualsevol situació. Cada vegada hi ha més cultura de l'avís al 112, cada vegada hi ha més cultura de l'emergència integral, en el sentit de que abans potser trucàvem directament al parc de bombers o trucàvem directament a les ambulàncies o a la policia, i el fet de que s'hagi generat aquest gestor de l'emergència, que és el 112, al trucar al 112 s'activen tots els cossos d'emergència que fan falta per atendre aquella emergència. Llavors això provoca que accidents de trànsit que abans no hi anàvem, doncs ara hi estiguem anant. Durant aquest 2023, en conseqüència a l'augment de preus de la llum o de l'electricitat, també han notat un increment en el tema de la pobresa energètica, un fet que, segons els bombers, ha provocat que hagin hagut de realitzar més sortides per apagar incendis en habitatges. El fet que hi hagi hagut un augment en les factures de gas, llum i electricitat condueix a la gent a buscar altres sistemes de calefacció, per tant, sistemes més de llar de foc. Potser aquella revisió de caldera que s'havia de fer no es fa, potser aquella estufa que havíem de comprar o que també havíem de revisar no la tenim ben revisada. Llavors això ens porta aquest petit augment que jo deia que hem detectat amb incendis urbans, doncs ens porta per aquí, perquè a vegades són problemes de pobresa energètica. El que també ha incrementat durant aquest 2023 són els serveis d'obertura d'habitatges o serveis que persones grans que han patit algun accident dins el domicili. Com que el servei de teleassistència cada vegada està més implementat en les persones d'edat avançada, els bombers han de realitzar més sortides durant l'any. I parlant d'incendis, ahir a la tarda un petit incendi va afectar una botiga de roba al centre d'Olot. Es tracta de la botiga Benetton, situada a la plaça 1 d'Octubre. El foc va declarar-se cap a 3:15 de la tarda, quan la botiga estava tancada. Segons fonts consultades per Ràdio Olot i Olot Televisió, l'incendi s'hauria iniciat després que hi hagués una fuita d'aigua que hauria contactat amb un cable elèctric de la comunitat de veïns de l'edifici. Posteriorment, haurien afectat el quadre elèctric de la botiga de la planta baixa, provocant l'incendi i generant una gran quantitat de fum negre, afectant tot l'interior de la botiga i deixant sense llum una part de la zona. I més d'un centenar de persones han donat sang durant la setmana de donació de sang que s'està fent a Olot. Segons l'Associació de Donants de Sang, aquesta vegada està costant més i per això fan una crida a totes les persones que puguin apropar-se als diferents espais per donar sang i moll d'os. Una mica més d'un centenar han estat les persones que aquests dies han anat a donar sang a Olot als diferents casals i espais on s'hi han habilitat els professionals de l'Associació de Donants de Sang de la Garrotxa. Cada donació pot salvar una vida, però el cert és que fins al moment la setmana de donació està sent més fluixa que en d'altres ocasions. Bé, tot i que és molt fluixa, jo faig la crida a molts joves que podrien venir, que són els que haurien de fer el canvi generacional i que ens vinguin a veure, a disfrutar d'aquesta estada a la donació de sang, que no és més que una punxada i que és fàcil de fer, i convidar-los que si són de 18 a 40 anys puguin oferir-se a donar moll de l'os. És una simple punxada més, un tub més, i queden inscrits en el registre de Catalunya per poder oferir a malalts de leucèmia o malalts de problemes de la sang. Actualment es necessiten diàriament 1.000 donacions i aquests dies les reserves estan molt baixes i només arriben pels 3 dies. Aquest dissabte al matí es pot anar a donar sang a l'escola Malagrida i el diumenge a la tarda al bus, que s'habilitarà davant l'estadi municipal, coincidint amb el partit de la Unió Esportiva Olot. I la festa de Sant Tomàs d'Aquino es trasllada a la primavera. Així ho ha decidit la comissió d'estudiants. El principal motiu és el temps, ja que durant el gener fa fred i degut a que els menors de 16 anys no poden entrar en recintes tancats. Això obliga a traslladar els actes al carrer. L'Ajuntament i la comissió treballen durant aquests dies per tancar finalment el format de la festa dels estudiants. Cada 28 de gener se celebra Sant Tomàs d'Aquino, una data lligada als estudiants que, en el cas d'Olot, sempre han gaudit d'activitats per celebrar el seu dia enmig de les baixes temperatures característiques a la ciutat. Per aquest motiu, la comissió d'estudiants ha decidit enguany traslladar la festa a la primavera per assegurar-se gaudir de més bon temps per fer les activitats a l'aire lliure. Una festa que l'any passat va estar marcada per petits incidents i baralles entre joves. Va decidir, que també és un tema que portàvem parlant, de passar la festa que es farà a la primavera, d'acord?
bàsicament perquè fa molt de fred aquest temps i com que és una festa que ha de ser al carrer perquè pugui ser accessible per totes les edats, no podem fer un recinte com sabeu tancat perquè llavors els menors de 16 anys no podien accedir a una festa que ha de ser per tots els estudiants de secundària i per tant la comissió ha decidit, nosaltres creiem molt bon criteri i molt adient fer-ho a la primavera. El fet que els menors de 16 anys no puguin entrar a locals tancats per celebrar-hi festes també ha dut que els estudiants hagin optat per endarrerir la festa uns mesos més enllà respecte a la data habitual. A dia d'avui encara no es coneixen els detalls de la festa de Sant Tomàs d'Olot d'aquest 2024. A les properes setmanes es presentarà el cartell d'activitats. És el moment de fer una pausa. A la tornada anirem fins a la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot. Ho farem per fer un balanç de com ha anat el 2023. De moment hi ha hagut un 10% més d'usuaris i un 12% més de préstecs. En parlem després dels anuncis. Fins ara. La Unió Esportiva Olot es posarà a prova contra la Pobla de Mafumet. Els tarragonins van golejar l'Hospitalet fa dues setmanes i aquest diumenge visiten l'estadi municipal. Segons el tècnic Pedro Dolera, la Pobla és l'equip més en forma de la Lliga. El mercat d'hivern ja s'ha tancat sense cap nova incorporació a les files de la Unió Esportiva Olot. Si la Pobla de Mafumet va ser capaç de guanyar l'Hospitalet per 3-0, això significa que la Unió Esportiva Olot haurà d'anar amb molt de compte aquest diumenge en la visita dels tarragonins a l'estadi municipal. L'Olot arriba a la segona jornada de la segona volta com un coet i a la recerca de la quarta victòria consecutiva. El tècnic Pedro Dolera no té por, però avisa. Segons ell, la Pobla de Mafumet és l'equip més en forma de la Lliga. Va guanyar 3-0 a l'Hospi, va guanyar 3-1 a la Pobla, al Mollerussa, i és un equip que ara mateix, avui els he dit amb ells, que crec que és l'equip en millor forma de la Lliga. Vull dir, és un equip que ha canviat bastant de la primera volta, crec que l'alineació titular que estan traient són 8 o 9 jugadors diferents de la primera volta, que s'han reforçat molt bé amb el mercat d'hivern, que és un filial del Nàstic i al final molts jugadors s'entrenen diàriament amb el Nàstic, que va líder o segon a primera ref. Després de dues victòries fora de casa, Dolera reconeix que seria una gran oportunitat per consolidar la bona dinàmica amb què el bloc olotí ha començat la segona volta. Bueno, la veritat és que guanyar 3 partits en aquesta lliga és molt difícil, 4 ni te digo, no? Però, bueno, és important perquè venim de 2 partits fora i allò de que tot el que sumes fora que hacerlo bueno en casa, pues serien 3 punts d'or que ens permetrien una mica estabilitzar-nos. La Unió Esportiva Olot arriba al partit contra la Pobla de Mafumet amb el dubte de Pablo Ufano, Uri Ayala i Uri González. Contra els tarragonins no hi jugarà cap nova incorporació. El mercat d'hivern ja s'ha tancat i tot i que Dolera ha admès en moltes ocasions que la plantilla és curta per competir pel primer lloc, des de la direcció esportiva del club no s'ha aconseguit portar cap reforç. El míster, lògicament, anem agafats de la mà, és a dir, prèviament a aquest mercat doncs ja havia fet un treball on anàvem a buscar i teníem un llistat de jugadors amb aquest perfil. No? Aleshores, els dos o tres que creiem que era més probable, inclús havíem parlat amb ells tenien moltes ganes de venir, tant un com l'altre. De fet, hi havia algun altre equip que pagava més, però el jugador preferia venir aquí, i així ens ho ha demostrat i ens ho ha fet saber. Però sí que és veritat que al final, bueno, entre clubs, ha sigut un tema econòmic i no hi hem pogut fer-hi res. La Unió Esportiva Olot rebrà la Pobla de Mafumet aquest diumenge a 4:45 de la tarda a l'estadi municipal d'Olot i es podrà seguir en directe des de mitja hora abans de l'inici de l'enfrontament per Ràdio Olot. Des de les 4 de la tarda, precisament, hi haurà habilitat un autobús per donar sang a l'exterior de l'estadi municipal. I seguim amb futbol perquè el Bosc de Tosca arrenca la segona volta amb l'objectiu de consolidar-se a la zona noble de Primera Catalana. Els garrotxins han firmat un notable primera volta a la primera mitja de la taula. Tot i així, el 2024 no ha arrencat de la millor manera pels d'Àlex Ferrés i Fran Dorca, on només han sumat un dels 9 punts possibles. Aquest diumenge visiten el camp del líder, el Manlleu.
El Club Escola de Futbol Bosc de Tosca gaudeix de la primera catalana per segona temporada consecutiva i de moment els números de la primera volta l'han acompanyat. Ha sumat les mateixes victòries a casa que la temporada passada i quan només s'ha disputat la meitat de la Lliga. Han sumat un total de 22 punts que l'han situat a la part mitja de la classificació. Alagi Gelou, amb 9 gols, és el màxim golejador de l'equip, situant-se així al top 5 de màxims anotadors del grup 1 de primera catalana. El tècnic del Bosc de Tosca, Àlex Ferrés, ha valorat a Ràdio la Xulot Televisió la primera volta del seu equip. Positiva, perquè en molts moments de la temporada o de la primera volta hem trobat el joc que volíem, però sí que és veritat doncs que deixa un gust una mica amar, que hi ha en certs moments doncs, que ens hem emportat derrotes dures i que el fet d'haver estat en un bon nivell et fa pensar doncs, que podries arribar a mantenir aquest nivell i optar per coses més maques. Entrant en detalls, l'entrenador Garrotxí creu que l'equip té marge de millora. Des de l'inici del 2024, el conjunt groc només ha sumat un punt dels 9 possibles, caient entre altres per 4-0 al camp del darrer classificat, el Mataró. En concret, Ferrer remarca que la millora ha de ser a l'aspecte defensiu. Crec que hem de millorar molt en els aspectes defensius, ser molt més contundents, ser molt més intensos i amb joc doncs tenir més pausa. Si millorem això, trobarem aquest punt doncs bo que ens ha fet fer molts bons partits i aconseguir bons resultats. El Club Escola de Futbol Bosc de Tosca voldrà canviar la dinàmica de mals resultats aquest diumenge al camp del líder, el Manlleu. El partit es jugarà a partir de 4:45 de la tarda al camp municipal de Manlleu i es podrà seguir en directe a Ràdio Olot dins la retransmissió de la Unió Esportiva Olot Poble de Mafumet. I avui anem cap a Fluvià Òptics amb en Pere Ubach. Bones, som avui aquí a l'Òptica Fluvià amb la Sara Palomer, que ens presentarà alguns casos de persones adultes que podria semblar que tenen miopia, però que en realitat no. Bones, Sara. Exacte, Pere. Bones. Llavors, a vegades passa que hi ha miopies que no són verdaderament miopies. Miopies que apareixen als 18, 20 anys, o que més enllà dels 30 continuen augmentant. Llavors, a vegades això és perquè l'ull està sotmès a molta visió propera. Llavors, l'ull el que fa és es vol com adaptar. Què passa? Posem a vegades la miopia i s'incrementen aquests símptomes. Per què? Perquè ja no estava funcionant bé l'enfoc. Llavors aquí sí que val la pena fer una bona revisió de la visió binocular, l'enfoc, la coordinació dels dos ulls, perquè poder distingir si és la miopia o una miopia d'aquestes que són funcionals. Perquè és important, sobretot per no fer més símptomes i inclús poder disminuir o retenir aquesta miopia al màxim que es pugui. Doncs ja ho sabeu, si voleu conèixer de primera mà quin és el vostre cas, aquí a l'Òptica Fluvià us ajudaran a entendre-ho. Augmenten un 10% els usuaris de la Biblioteca d'Olot durant el 2023. És una de les xifres remarcables del balanç de l'any. També destaca l'augment d'un 12% dels préstecs, en bona part per la implementació de l'autopréstec i la màquina que ha habilitat la biblioteca. Pel que fa a les activitats, l'objectiu és mantenir les que hi ha i sumar-ne de noves, com per exemple el cicle de xerrades d'òpera. Augment d'usuaris a la Biblioteca d'Olot durant el 2023. En total han estat 31.000 els usuaris que han passat per la biblioteca durant tot l'any passat. El que també han augmentat són els préstecs, que es xifren en 81.000 durant tot el 2023, dades totes elles superiors respecte a les del 2022. Sobretot aquest 12% que ha augmentat el préstec, pensem que és molt important, o, per exemple, també el 10% que ha augmentat de les visites a la biblioteca. No només en un any de diferència, doncs hem notat que tenim un 10% més d'usuaris. Hi ha moltíssims estudiants que justament se'ns queixen perquè no hi caben. Fins fa 15 dies abans que acabessin els exàmens de febrer teníem les sales plenes a vessar. La directora de la Biblioteca d'Olot també destaca la bona rebuda que ha tingut la nova màquina d'autoprèstecs. Any vam comprar la màquina d'autoprèstec, i amb això també hem notat doncs, que la màquina suposa un 33% d'aquests préstecs que ens fan diàriament. No? Vull dir que això també potser hi ha hagut també un canvi amb el sistema del préstec de documents, que ara deixem 30 documents del format que siguin. Llavors, tot això suposo que ha incentivat més, no?, aquest augment del préstec.
Des de la Biblioteca Olotina destaquen el bon funcionament de les activitats realitzades. Durant el 2023 es van oferir prop de 500 activitats que van portar fins a 3.700 usuaris a la biblioteca, persones que habitualment van a la biblioteca i d'altres que no. La idea durant aquest 2024 és mantenir aquestes activitats i sumar-ne de noves, com per exemple el cicle de xerrades d'òpera que ja està en marxa o el cine xic a la sala infantil. Actualment a la Biblioteca d'Olot es compta amb 105.000 títols catalogats, 67.000 dels quals s'han poden fer préstecs. Doncs això és tot de moment. Abans de marxar, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia al sumari. Reduir la pressió durant algunes hores del dia i reparar canonades diàriament són algunes de les mesures de l'Ajuntament d'Olot per intentar reduir el consum d'aigua. L'alcalde, Pep Berga, explica que estan per sota els 230 litres per persona i dia, marcats per l'ACA en situació d'excepcionalitat, i afirma que la capital està lluny d'entrar en la fase d'emergència. Els bombers han fet més de 1.100 serveis durant el 2023 a la Garrotxa. Aquesta dada suposa un increment respecte al 2022, on no es va arribar al miler de sortides. A més, també destaquen que hi ha hagut un augment en pobresa energètica i problemes socials. Més d'un centenar de persones han donat sang durant la setmana de donació de sang que s'està fent a Olot. Segons l'Associació de Donants de Sang, aquesta vegada està costant més i per això fan una crida a totes les persones que puguin apropar-se als diferents espais per donar sang i moll d'os. La Unió Esportiva Olot es posarà a prova contra la Pobla de Mafumet. Els tarragonins van golejar l'Hospitalet fa dues setmanes i aquest diumenge visiten l'estadi municipal. Segons el tècnic Pedro Dolera, la Pobla és l'equip amb més forma de la Lliga. El mercat d'hivern ja s'ha tancat sense cap nova incorporació a les files de la Unió Esportiva Olot. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem dilluns. Que vagi bé, bon cap de setmana.